Metròpoli, amb Xavi Collado. Presentem aquesta nit una obra de baulenes coproduïda per Apunta Teatre, el Maldà i la Federació d'Ateneus. Estem parlant de He mort al pop, una comèdia inspirada en l'univers d'Àngel Guimerà. Ens acompanya aquesta nit l'Antonio del Valle. Antonio, molt bona nit, benvingut. Hola, què tal? Bona nit. Bona nit. I el Marc Sàmbola, benvingut. Gràcies. Expliqueu-me una mica de què va tot plegat, He mort al pop. Mira, vull dir, per qui no ho sàpiga, és el centenari de la seva mort, del gran dramaturg, vull dir, hem de celebrar els seus 100 anys de mort, per dir-ho així, i era una oportunitat perfecta per crear fer aquest tipus d'homenatge simpàtic, divertit, però respectant una mica la seva figura, perquè Guimerà va ser i és un clàssic, una icona de la nostra cultura catalana, i jo sempre dic el mateix, no sé si alguna gent s'ofèn, però hi ha gent que té el seu García Lorca, nosaltres tenim el nostre Àngel Guimerà, tu. Això és cert. I tant, o sigui, hi ha alguns que estan amb Mariana Pineda i la Bernarda Alba, i nosaltres estem amb Maria Rosa i la Marta de Terra Baixa, és així. I s'ha de dir que la Federació d'Ateneus tenia molt clar que havia de fer alguna cosa en aquest any, i jo crec que la unió fantàstica de Punta Teatre, una companyia catalana, amb el Maldà Teatre, que és un dels teatres de proximitat que està apostant també per dramatúrgies fetes aquí, és unes grans sinergies de poder generar un espectacle que, en el fons, aquesta gira dels Ateneus va parar on diria jo que coneixen més a Guimerà, on han representat més a Guimerà. Recordem que aquests teatres, en general, són els llocs on acostumen a fer teatre de Guimerà i acostumen a conèixer el Maricel, el Maria Rosa, i aquí potser a vegades ens costa una mica més, però ells són molt fans, i està molt bé que puguem portar una versió, una mirada diferent, irònica, divertida, sobre 3 obres de Guimerà que tots ells coneixen, no? Són uns entesos, La Sí, gent dels teatres, total. dels Ateneus, són uns entesos, en Guimerà. Total. I, a més, jo he de dir que els Ateneus, la Federació d'Ateneus de Catalunya, està fent una gran tasca. Sí, ells produeixen, fan una coproducció un cop l'any, que pot girar per tots els Ateneus, i realment els Ateneus es volquen també en aquest espectacle per programar-lo, en alguns casos fent esforços molt grans perquè el públic de la localitat de l'Ateneu en qüestió pugui gaudir d'una obra d'una qualitat que potser costa més que hi vagin a parar companyies grans que demanen uns catxets impossibles, però d'aquesta manera, amb aquesta coproducció i aquestes ajudes que dona la federació, es poden produir coses per portar per tot el territori català. Aquest espectacle utilitza l'humor, no? Sí. És molt important, l'humor, no? Sí. De fet, la proposta des de la direcció, des del director Marc Vilavella, anava per aquí, vull dir, evidentment tenim una joia, que és un text fantàstic de Lluís Anton Baulenes, i des que es va plantejar el projecte anem a acostar-nos a la figura d'en Guimerà, però des d'un lloc diferent. Sempre, evidentment, com a clàssic que és, estem acostumats a fer uns homenatges més seriosos, no? Anem a fer-ho amb molt de carinyo, amb tot el respecte, però, evidentment, amb paròdia. Com diem a l'obra, amb una paròdia intel·lectual. I contemporanitzem... Ole, he fet tota la paraula, fantàstic. No la tornaré a repetir, Que no és fàcil. No. Ho actualitzem per també fer una lectura molt des d'aquí, perquè una vegada més s'acompleix. Guimerà, com a clàssic que és, continua absolutament vigent. Estem parlant de conflictes passionals, de la rebel·lió contra els poders establerts i de l'empoderament de la dona, no? En definitiva. Sí, jo crec que el plantejament aquest que deia és, recordo, i no és per fer-me autobombo, quan estàvem treballant La filla del mar, el musical, que també era el Marc Vilavella, vam fer una improvisació molt interessant, i l'últim personatge a caure va ser la Mariona, i ens vam quedar amb el Marc Vilavella i dèiem: uau, què serà d'ella després de La filla del mar? Ella es queda sola, ha estat qui va tenir la idea, qui
la desencadenant de tot això. Què passarà? Doncs amb He mort al pop aconseguim això. Fer aquesta... que és una de les possibilitats, evidentment, però per què no podem jugar a tenir aquestes seqüeles, no? d'un dels grans clàssics, i jo crec que hi ha moltes mirades diferents dins l'obra, no? L'actualitat sobretot, jo crec que hi ha una part de la violència, no? que s'exerceix contra la dona també està molt present, però també els mitjans de comunicació, com l'escarni que hi ha en certes notícies. Com rentabilitzen d'alguna manera també, no? Tot el que és el drama i tot això. I com diu el Marc, era molt llaminer agafar aquests personatges i imaginar què els hi passaria potser uns anys més després, no? On seria Manelic, no? On seria la Marta, la Maria Rosa, el Saïd, la Blanca de Maricel, no? I per això ens ha sortit aquesta paròdia amable on mirem tots dos costats, no? On són aquests personatges ara, i també fem un petit pessic perquè tothom quedi content també de les escenes més icòniques d'en Guimerà, no? Les escenes més, certs monòlegs, certes escenes que també la gent tindrà l'oportunitat de disfrutar des del lloc respectuós que s'ha de fer també. I Marc, com està tota la creació musical? Doncs intensa, com tota. Abans ho parlàvem amb l'Antonio, jo no considero que sigui un musical, sinó que és una obra de teatre amb cançons, que també és un gènere que existeix, no? Les cançons que fan ajuden a pivotar d'un lloc a l'altre, ajuden a donar importància a un personatge determinat, no es poden fer certs spoilers sobre l'obra, però és veritat que les tres grans cançons que hi ha en l'obra de teatre en He mort al pop són colors diferents que ajuden també a delimitar històries diferents, si no acabaria sent tot molt igual, i amb això vaig tenir molta ajuda tant del Baulenes, que havia fet una proposta de què s'imaginava ell, i conjuntament amb el Marc Vilavella, que ell també havia fet la seva relectura, i entre els dos em van donar com un llistat d'ítems que necessitaven en aquell moment. I a partir d'aquí, els processos creatius que ara han canviat una miqueta, abans et reunies i tocaves i provaves, ara envies notes d'àudio de WhatsApp i aleshores vas dient, què tal això? Massa lenta, no sé què. Més divertit? Ui, és massa solemne, necessitem una mica més de que punxi més. I hem anat provant i un cop les havien comprovat en assaig, doncs ja les vam tenir gravades. És veritat que tothom sempre diu que seria fantàstic portar músics en directe, però per les característiques de l'espectacle, que ha de girar per espais molt diferents, anem a música gravada, que no passa res, i jo a casa meva els vaig tocar de veritat aquests instruments, per tant que ningú es posi nerviós, que hi havia un instrumentista tocant en viu en aquell moment. I m'ho he passat molt bé, i crec que han quedat unes cançons molt maques, molt divertides, molt diferents entre si, i alhora hem pogut generar alguna de les músiques de fons incidentals que van acompanyant alguna de les escenes, que també ajuden a explicar la història, no? Una de les coses bones d'aquesta gira per diferents ateneus d'arreu de Catalunya és que trepitgeu el territori i el públic també és diferent. No és el mateix el públic de la ciutat de Barcelona el que podem veure més enllà del Priorat, no? I són 32 representacions arreu de Catalunya. De moment. Com a mínim en 32. De moment, aquest any, i l'any vinent això acabarà al Versus Glòries com temporada, no? Sí, exacte. Això es preveu, sí. Però jo crec que una de les coses que deies és la interessant d'aquests ateneus és que hi va molta gent, hi van amb moltes ganes i tenen moltes coses a dir. I tu quan acabes Jo vaig fer una gira fa uns anys també amb la Federació d'Ateneus que fèiem cançó catalana, i quan acabava rebíem de tot, gent emocionada, gent que criticava la versió que havia fet, i veus molta intensitat perquè per ells el teatre els hi va de debò, no? I dediquen molt de temps. La gran majoria fan teatre en el mateix Ateneu i van a veure l'obra, hi ha corals, hi ha molt moviment als Ateneus, i s'ho prenen molt en sèrio, i el fet que hi hagi algú fent Guimerà, jo crec
no deixarà ningú indiferent. Estic amb l'Antonio que donem l'espai per la gent que és amant de Guimerà a donar-li aquells moments de Guimerà que recordarà, que l'emocionaran, que recordaran quan ells van fer, no? Feia 10 anys vaig fer aquesta obra i ara la tornen a fer, i després aquest punt, per què no, una mica gamberro, anem a jugar una miqueta. Sí, no passa res jugar amb els clàssics, perquè en el fons és com els nostres estàndards, no? Que després els pots modificar, no sé, quan vas a Berlín i vas a veure una òpera, el material és el mateix, però li donen les voltes. De cop els recitatius, en comptes de ser recitatius, els fan parlats, i fas, què passa aquí? Doncs sí, no passa res, hem de poder estar acostumats a tocar les coses una miqueta sense... Guimerà és molt difícil fer-ho malament, no? Està molt ben escrit. Per tant, l'única responsabilitat és de qui ho fa, que la pot cagar. Però el material de base és tan potent, és tan bo, que fer un Guimerà sempre és una garantia que tens un bon material entre les mans, i després t'has de rodejar d'un bon equip, evidentment, i tenir una bona producció, però és una garantia. I jo crec que amb Immortal Pop es veurà això, que amb 3 càpsules, per dir-ho així, de 3 obres diferents, com funcionen. I si em permet, aprofitant el que deia el Marc, també amb aquesta intenció d'acostar-nos a aquesta gent que d'alguna manera, potser més jove, veuen la figura del Guimerà com més llunyana, fins i tot a nivell visual. Vull dir, la Paula Font s'ha currat una escenografia molt, molt autèntica. Com és? Mira, te l'explico, a veure si sóc capaç. Mira, a mi m'inspira absolutament, té un estil molt industrial, però podríem parlar d'un tema, un cabaret industrial, no? Ha tingut una idea fantàstica, que a nivell de gires és ideal perquè és superpràctica, però és una escenografia que està envoltada de capses, de fly case, amb una il·luminació fantàstica també, i al final hi ha sortit un ambient molt del cabaret, però un cabaret del segle XXI, no? Clar, ubicant en aquest entorn amb un Guimerà fa un ambient molt, molt especial, no? I evidentment s'ha intentat fugir de les escenografies realistes i de les grans muralles o dels barcos, no? I molt imaginatiu, o sigui, ha sigut un encert per la Paula totalment. Sempre passa una cosa, que quan despulles l'escenografia, no?, i la deixes amb un minimalisme, qui pren la part important acaba recaient en els actors, en la feina actoral. És estant solos ante el peligro, sobre l'escenari, no? I ells sols, amb aquells 4 o 5 elements que hi ha, molt ben col·locats, però els han de moure cap a un costat, generar espais, i a vegades ens oblidem que l'espectador ha de poder imaginar. No li hem de donar tot fet, no li hem de dir el que ha de pensar. Hem de deixar que pensi, hem de deixar que decideixi. Algú li semblarà que Guimerà ha quedat antiquado. Altres pensaran que és totalment vigent el que està passant. No passa res, han de poder conviure aquestes lectures. Després, quan aneu a fer el cafè o la cervesa o anar a sopar, discutiu sobre això. Si teatre té a veure amb això, amb que et remogui i faci que t'aproximis o que t'allunyis, però com a mínim que hi hagi el diàleg i que faci plantejar preguntes. I jo crec que a Immortal Pop justament parlem d'això, aquesta és la proposta, aquest és el text original, què passaria si? I ara, després d'això, parlem-ne, discutiu. Si us ha agradat, fantàstic. Si no, també està bé, perquè també s'han de veure coses que potser no t'agraden. Els hi agradarà, ja t'ho dic. Ja t'ho ben asseguro. Els hi agradarà, els hi encantarà. A banda de l'Antoni del Valle, trobem en Bernat Cot i la Rafaela Ribas. Totalment. Com ha estat, sobretot, escollir aquests 3 actors i actriu? Mira, això els hi hauries de preguntar a la gent de la Sala Versus Glòries i al Círcul Maldà. Sí. Però si vols que et doni la meva opinió, ens han escollit pel nostre fantàstic talent. Vull dir, resumim aquí, no? Mira, et parlaré de Rafaela Ribas, que a més és una actriu que conec fa molt de temps i amb la que he treballat moltes vegades, i crec que és una de les actrius en aquest país que més generoses i que s'emociona amb una facilitat increïble. I és pura aigua, la Rafaela. Aleshores, ella ha tingut aquí un repte i un privilegi, perquè no és habitual que una actriu en la mateixa obra de teatre pugui encarnar a 3 de les heroïnes més importants del teatre
a Catalunya, no? O sigui, té oportunitat d'encarnar la Marta de Terra Baixa, després et farà la Blanca de Maricel i acabarà amb un monòleg, sense fer spoiler, un monòleg molt ben escrit, molt emocionant, de la Maria Rosa. I és un plaer cada dia veure la Rafaela com es fica a la pell d'aquestes tres heroïnes tan de veritat i tan apassionades, no? I el Bernat Cot és un home amb el que jo li estava fent, no ens coneixíem, ens hem conegut aquí, i jo li estava fent el seguiment perquè l'havia vist treballar. És un home super multidisciplinar, un actor increïble, que ve del món del musical, però ha fet també molta comèdia i drama també. I com tu deies, és una obra que suposo que els criteris que han fet servir les productores han sigut, volem 3 actors, entre els quals m'incloc, multidisciplinars, que siguin dúctils, que et puguin cantar una cançó ben cantada, que et puguin connectar amb el sentit i el ritme que requereix la comèdia, perquè n'hi ha, com hem dit, molta comèdia, i que també puguin connectar amb un teatre més seriós, de veritat i més profund, no? Des de la passió més interna, no? I mira, aquí estem els 3, aquí ens hem trobat. Jo que he tingut contacte directe amb la direcció, que és la Mar Vilavella, i l'assistent, que és la Candela Díaz Sanz, sí que m'han xivat que ha estat molt fàcil treballar amb ells, que han estat molt generosos i que se'ls hi plantejava un repte complicat, que és d'aquest clàssic després desmuntar-lo i fer-ho creïble, no? I no jugar a la paròdia, sinó encarnar-la i després la gent fa la seva lectura. I la direcció, per lo que em van dir, està molt contenta amb el resultat i amb el treball que s'ha fet. Ha sigut molt fàcil. Sempre tothom vol una producció on treballar conjuntament, intèrprets, direcció, sigui fàcil, sigui... No, recíproc. Deixa'm matitzar allò de ha sigut molt fàcil. No ha sigut molt fàcil fer-ho. Em referia que ha sigut molt fàcil treballar amb Mar Vilavella i la Candela, no? Vull dir, perquè vulguis que no, mira, teníem visions comunes, no?, d'aquest projecte, i tot l'equip s'ha ficat de cap en el món, un món d'imaginació i de veritat, no? Aleshores, entendre'ns entre nosaltres ha sigut senzill, relativament. Sí, ha sigut molt fàcil. I vosaltres que aneu per ciutats, per pobles, per comarques de tot Catalunya, com veieu ara mateix el teatre a casa nostra? Està bé? Tenim bona salut? Quan dura el programa? Això vol dir que no. A mi se'm coneix per rajar del musical i el teatre públic, per tant, ara no començarem. No, jo crec que està claríssim que hi ha unes generacions de dramaturgs que estan generant un material molt interessant, que tots acaben bevent d'aquella famosa cosa que va passar al TNC, que era el T6, fa molts anys. I ara potser el que ens està passant és que no hi ha espais on crear i on generar nous dramaturgs, nous materials o nous autors que se'ls recolzi, perquè després el que acaba passant és que els autors novells han d'anar amb una mà davant i una darrere per produir coses que després poden ser molt interessants, i aquestes coses tan interessants que ens estem perdent serien les que farien que enganxaríem el nou públic, no? Quan es parla, que per mi és una mica amb desconeixement, de si la temporada passada va ser la millor de la història, jo crec que la història de Catalunya i del teatre podríem remuntar-nos a principis del segle passat, al paral·lel, quin teatre hi havia, quanta capacitat de moviment de la població per anar a veure teatre. No estic dient i no estic menys tenint que la temporada passada fos la millor del món. Sort tenim del Mago Pop, que va fer pujar el suflé, però no crec que siguin els números reals en quant a teatre. Podríem dir, perdona Marc, que el Mago Pop és la nostra Taylor Swift, no? D'alguna manera, no? Podríem dir això. Fa que pugi el suflé. Exacte, sí, una miqueta. Gràcies, Mago Pop. És veritat, doncs, la gent que ens està escoltant i que vulgui anar a veure aquest espectacle, què és el millor que poden fer? Entrar a la plana dels Ateneus, a la plana web dels Ateneus, i allà trobar totes les dates, perquè és que tenim dates fins al dia 16 de novembre, de moment, a Sant Just d'Esvern, no? Però clar, van començar l'estrena a Barcelona el dia 4 d'aquest mes de febrer, i hi ha molts. Tenim els Lluïssos d'Horta també la setmana passada, aquest passat diumenge, i després, doncs, la Casal Societat, la principal de Vilafranca, aquest proper cap de setmana, el dia 17, el dia 24, la Moral
i instructiu de Gràcia. És a dir, hi ha molts. Millor entrar a la plana web de la Federació d'Ateneus, ateneus.cat, i allà trobaran totes les dates d'aquest espectacle arreu dels Ateneus de la Federació d'Ateneus de Catalunya. I després, l'any vinent, a la ciutat de Barcelona, si no passa res, al Versus Glòries. Volem que vingui, però jo crec que per això ens agrada dir, apartem o esperem una mica que la gent aprofiti per anar a casa seva, a veure teatre, això és meravellós. I a més, ho parlàvem abans amb l'Antonio, la gira dels Ateneus és fantàstica perquè descobreixes uns espais que fas. Fantàstics, és veritat. Tenen això aquí? Que bonic aquest teatre. No? I realment val la pena. És una de les coses per les quals fem teatre, és per aquesta proximitat amb el públic, i el que deies abans, no? És cada localitat on vas és una aventura nova. Poder fer una gira de 32, 33 bolos de moment. De moment, com a mínim, sí. És una oportunitat fantàstica per redescobrir el material i que un dia el terra està una mica inclinat o un dia el que sigui, però és fantàstic rodar les obres d'aquesta manera, gràcies a la Federació d'Ateneus. I que van agafant vida al llarg de totes aquestes poblacions, i no només per al teatre, sinó també per la gent, que és la més important a l'hora de fer teatre. Antonio del Valle, moltíssimes gràcies, com sempre, per venir per aquí. Gràcies a tu, Xavi. Gràcies, un plaer. Una abraçada molt gran. I Marc Sàmbola, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Metròpoli, amb Xavi Collado. Porque los chicos no lloran.